La candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu, el senyor Jordi Navarro Morera. Per imperatiu legal, prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I prometo, per la meva consciència i honor, servir a la ciutadania gironina que ens ha escollit i al poble català, únics dipositaris de sobirania, pels principis de justícia social i per uns països catalans, pel respecte a la natura i per la pau entre els pobles. Anna Pujolàs Vilà. Prometo, per la meva consciència i honor, per imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Girona, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I prometo, per la meva consciència i honor, servir a la ciutadania gironina i al poble català, únics dipositaris de sobirania, pels principis de justícia social i per uns països catalans independents i respectuosos amb la natura. Carles Bonaventura Cabanes. Per imperatiu legal, prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I prometo, per la meva consciència i honor, servir a la ciutadania gironina i al poble català, únics dipositaris de sobirania, pels principis de justícia social, per uns països catalans independents i respectuosos amb la natura.